Hola, soc la Lali, una de les coreògrafes de La Clica, i us ensenyaré els moviments que hem pensat per ballar la cançó Has de ser tu mateix. Faré mirall, així que heu de moure la mateixa banda que jo moc com si us estiguéssiu mirant al mirall. A la cançó Has de ser tu mateix ballarem a la tornada i ballarem al final de tot de la cançó, fent dues coses diferents. Anem a fer primer la tornada. Assenyalarem, però primer prepararem. Has de ser tu mateix. Preparació i assenyalo. I amb les espatlles faig 1, 2, 3. Ho provem? I has de ser tu mateix. 1, 2, 3. Obro cap a un costat i tanco. Fent com no pot ser ningú, com un dubte. I torno a fer 1, 2, 3. Per tant seria, preparo, assenyalo, 1, 2, 3, obro, tanco, 1, 2, 3, repeteixo, has de ser tu mateix, 1, 2, 3, no pot ser ningú, que 1, 2, 3. Aquesta serà la tornada. Anem a fer el final, a ballar al final. Al final ballarem amb els braços. Comença pujant un braç, 1, 2, l'altre braç el segueix i l'altre s'escapa, 1, 2. Aquest es queda dalt, pujo l'altre, 1, 2 i ballen junts. 1, 2, repeteixo, 1, 2. 1, 2, es queda dalt, 1, 2 i ballen junts, 1, 2, repeteixo, 1, 2. 1, 2. S'ajunten i ballen junts. La, na, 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 na. I acabem al final de tot, amb els braços amunt i sacsejant-los. Anem a provar-ho tot amb música, la tornada amb el final.